Molt a prop de l'eix comercial de Henry Street, on els compradors passen d'una vitrina a l'altra i el bronzit de la vida urbana gairebé no s'atura mai, l'antic hospital de Jervis Street continua mostrant orgullosament la seva presència amb una façana que és una relíquia del passat enmig de la ciutat moderna i cosmopolita actual. Construït al segle XVIII i reconstruït al 1885, l'edifici reflecteix la confiança mesurada del disseny georgià. Maó vermell col·locat amb cura, finestres altes de guillotina disposades amb un ritme ordenat i una simetria subtil que antigament evocava estabilitat i vocació cívica. Encara avui, emmarcat per construccions més recents, les seves proporcions atrauen la mirada de molts vianants encuriosits. L'entrada, amb els seus detalls clàssics modestos, insinua una època en què l'arquitectura volia transmetre confiança, i és que els hospitals d'aleshores no eren només espais de tractament, sinó també símbols de caritat pública i d'il·lustració. Inaugurat el 1728, el de Jervis Street es va convertir en un dels hospitals caritatius més importants de Dublín, al servei de diverses generacions en temps de pobresa, malaltia i canvi social. Tanmateix, amb el pas del temps, la medicina va evolucionar, les instal·lacions van envellir i a final del segle XX l'hospital ja no podia satisfer les exigències modernes, fet pel qual, finalment, va tancar les portes. Durant un temps, l'edifici va quedar en una mena de dilema. Ja no complia la seva funció original, però era massa significatiu per a ser enderrocat. Així doncs, l'antic hospital va reinventar-se transformant-se en el centre comercial de Jervis, que en va preservar la imponent façana com un punt d'ancoratge històric dins d'un espai plenament contemporani. Només entrar-hi, el contrast és immediat. Hom hi troba escales mecàniques allà on abans ressonaven passadissos i la il·luminació de les botigues substitueix la llum més suau de les antigues sales. A les plantes superiors, uns apartaments amb el tell ocupen espais que abans allotjaven sales plenes de llits, superposant la vida domèstica a un lloc abans definit per la urgència i la cura. Curiosament, l'antic hospital no és l'únic element de la zona que ha canviat d'ús. També hi ha l'antiga església de Santa Maria, que ara és un pub, i un antic tramvia lisboeta, ara reconvertit en cafè. I la plaça del davant abans era un cementiri.